Aquí tinc el meu curt editat i el vull passar tot en blanc i negre. Llavors, una manera de fer-ho, que no és com ho farem, però seria anar a Efectos, i aquí hi ha Efectos de vídeo, Control de imagen, hi ha l'efecte blanc i negre, que en pugem, veus? L'ha tornat a blanc i negre, clip per clip. Aquí, ara aquí. Però hi ha una altra manera, faig Ctrl Z, tiro enrere, hi ha una altra manera que és més ràpida, que és la següent. Fixeu-vos, faig botó dret aquí, en la nada, on no hi ha res, nuevo elemento, capa de ajuste. Val? Li dic que sí. Llavors aquí m'ha fet un clip que es diu capa de ajuste. Llavors aquest clip ja veureu que no és res, és un clip neutre, és un clip transparent. Llavors jo el poso a sobre i que faci de sostre de tot el curtmetratge. Veieu? Aquest clip està fent de sostre. Es continua veient normal, tot igual, no afecta en res. Per què serveixen les capes d'ajuste? Perquè jo ara li puc posar qualsevol efecte en aquest clip d'aquí i afectarà tot el que hi hagi a baix. De manera que si jo ara li poso blanco i negro, però no a aquests clips, sinó al de dalt, afectarà tots els clips que hi ha sota. Val? I és una manera que només poses l'efecte un cop i ja està. Mireu, jo ara el retallo per aquí, l'efecte està posat, l'efecte de blanc i negre està posat aquí a capa d'ajuste, De manera que ara quan sobrepasso, pum, ja no està en blanc i negre, d'acord? Si ho allargo en tot el curtmetratge, doncs ja està en blanc i negre. I per això serveixen les capes d'ajuste.